Una vintena d'autors de literatura infantil i juvenil i llibres pel públic adult van passar per la llibreria L'Altell de Banyoles per signar alguns dels seus últims llibres. Autors com Míriam Bonastre, Albert Asensio, Quim Torres, Jaume Copons, Liliana Fortuny, Anna Font o Ramon Besora en l'àmbit de la literatura infantil i juvenil, o Pilar Codony, Albert Prat, Tura Soler, Jordi Grau, Laia Asso o Josep Navarro, Santa Eulàlia, entre d'altres, van ser alguns dels protagonistes de la jornada pre-Sant Jordi. La propietària de la llibreria L'Altell de Banyoles, Irene Elena Tortosal, ha explicat que aquesta vegada ha fet una tria d'autors propers de la província de Girona, però també d'escriptors i il·lustradors que estan acumulant molts èxits en l'àmbit literari actual. I això ha estat un repte, portant tots aquests escriptors, fer la tria. Aquest any hem portat autors per adult més de la província de Girona. A mi feia especial il·lusió, perquè sempre de vegades anem a buscar-los a fora, i penso que també tenim escriptors bons aquí a la província, i llavors per això vaig decidir agafar-los més propers enguany. Si l'any que ve n'hi ha de més propers i també són bons, també, evidentment. I ja et dic, tenim sobretot tanta quantitat també d'il·lustradors i escriptors per infants i joves, és una passada. I a més, aquest any que també ens han vingut gent tan important com una Míriam Bonastre, que a nivell internacional ho està petant, aquesta noia, i tantes altres coses. Estan molts d'aquests escriptors i il·lustradors tenen una projecció internacional molt important, i estem aquí, a Banyoles. L'Altell va començar a fer aquesta jornada abans de la pandèmia amb molt bona acollida, i l'any passat la va poder recuperar. Enguany l'establiment ha recuperat la iniciativa amb més èxit que l'edició anterior. Hem tingut molta mainada i molta gent gran que ens ha vingut a comprar adulta, que ens ha vingut a buscar llibres signats ja per la cara de Sant Jordi, a conèixer autors preferits, il·lustradors. És que hi ha il·lustradors tan bons que la gent tenia moltíssimes ganes de conèixer-los, i els nens, sobretot, hi han hagut cues molt llargues, ja ho has vist, al llarg del matí. Per tant, la valoració és molt positiva, i l'any que ve esperar que hi hagi més. Aquesta jornada pre-Sant Jordi ha estat un repte per la llibreria, que ha hagut de garantir un volum mínim d'exemplars de totes les novel·les i llibres que s'han signat per arribar a tots els públics. Des de les 11 del matí fins a 2:15 del migdia, l'exterior de la llibreria es va omplir d'escriptors i lectors que van aprofitar la jornada per avançar les compres de Sant Jordi i poder conèixer i parlar amb els autors que hi ha darrere dels diferents títols.